Hola, amigues i amics de la Magma. Seguim amb les ressenyes culturals i aquesta llarga singladura que vam començar ja fa més de 2 mesos i mig. Ara ja toquem finals de maig, sembla que la desescalada ens dona una treva i dins d'aquest impàs entre la fase 1 i la fase 2 volíem continuar aportant-vos propostes per a fer més amena tota aquesta espera i amb el mateix esperit que hem tingut des del principi, que era el de donar-vos a conèixer l'obra i les obres dels nostres i les nostres artistes. Comencem amb narrativa i amb el gater, encara que afincat a l'Alacantí des de fa molt de temps, Jesús Moncho, un escriptor guardonat, reconegut, que l'any passat va guanyar el Premi Isabel de Villena, dins dels Premis Ciutat de València, amb La taverna del Negre. És una obra ambientada en el segle XIX, en la vila, i crec que és una obra per conèixer molt bé el que va ser aquesta carrera a l'Amèrica i també aquells temes tan tèrbols del tràfic d'esclaus. En ella Jesús retrata molt bé, amb l'estil que ell el fa ben peculiar com a narrador, tot aquest seguit d'anècdotes d'aquest Andreu Farats, el protagonista, que viu una aventura ben peculiar. Jo li vaig dir en la presentació que vam fer, que li vaig presentar a l'octubre, que era per a mi una gran novel·la d'aventures, i crec que és un dels millors complits que li podem fer a una obra que, com ja he dit, està molt ben enfilada, és molt addictiva en el seu desenvolupament i ens retorna a aquestes narracions amb aquest punt èpic i històric que tant ens agrada llegir per evocar altres episodis i conèixer-los millor, que és el que Jesús planteja en La taverna del Negre. Després seguim amb poesia i seguim amb Josep Vicent Cabrera, el poeta, professor i traductor del Verger, i ho fem parlant d'un poemari que també vaig tindre l'ocasió de presentar-li en el 2017, quan el va publicar. Estocolm és un llibre molt peculiar, encara que ell em fa gràcia que diu que és el més accessible, perquè la poesia de Josep Vicent és, dins la seva singularitat, ofereix molta exploració. Dins d'aquesta certa excentricitat que guia la seva carrera i que valorem moltíssim, s'ha de tindre en compte també que, a més d'aquesta tasca de conrear versos propis, també ha traduït Nadia Ngoman, la poeta afganesa, i també la seva última incursió va ser amb la poesia de les Illes Fèroe, és a dir, que molts d'aquests treballs els podeu gaudir i també els ressenyarem, per què no, en les plaquets de la col·lecció Recepte edicions 96. Però en Estocolm, com ja he dit, ens trobem amb un treball molt singular també, autoeditat pel propi autor, i que ens planteja aquestes 2 cobertes que crec que és ja una carta de presentació ben cridanera, perquè podem llegir les 2 formes poètiques que ell ha inventat, els Joseps i els Vicents, segons per on comencem del llibre. Jo sempre li dic que sempre ens quedem amb gana de més versos i per això mateix el ressenyem, perquè conegueu la poesia de Josep Vicens, si no el conegueu, i també aquesta tasca d'activisme per la llengua i per la literatura, com fa ell amb les traduccions de poesies i d'obres que no coneixem en la nostra llengua. Per tant, valorem moltíssim la seva tasca. I tanquem amb música, en aquest cas reivindicant també l'obra de La romàntica del Saladar, una agrupació que precisament ara que ja arriba l'estiu i que tenim aquest ressò del que són les festes dels nostres pobles, tot i que enguany malauradament ho viurem amb una certa incredulitat el fet de no tindre'n, sí que la romàntica té un espectre en aquesta discografia ja de 4 treballs reflectint el nostre folk. Ells, com sabeu, naixen als anys 90 sota l'ombra de Pep Bas i el grandíssim Pep Bas, que ja no està amb nosaltres des de 2010 malauradament, però que continua sent l'esperit d'aquesta proposta, com ja he dit, on tenim un espectre amplíssim del nostre folk. La romàntica del Saladar tant ens presenta polques com masurques, com habaneres, xotis, danses
i tota aquesta gran amalgama d'estils fa que tinguin un catàleg realment envejable. El seu últim treball, publicat el 2014, és A parar a Puerto Rico, i en ell jo crec que cristal·litzen totes aquestes corrents, no? I totes aquestes ambicions que tenen quan ells enregistren. Per això fem aquesta ressenya per a desitjar-los a l'agrupació de Xàbia tot el nostre ànim, felicitar-los perquè el que ells han conreat durant tota aquesta trajectòria és ben meritori i necessitem més discs de l'Arràs, necessitem que l'Arràs torni a rodar. Per tant, aquesta és la recomanació musical amb la que tanquem el vídeo d'avui i amb la qual també volem recordar-vos que seguirem des de la Magma portant-vos cultura i que en breu ja tindreu la guia de juny, que és un nou pas dins d'esta etapa que hem encetat de tota aquella informació virtual, totes aquelles agendes d'activitats alternatives de cultura les hem anat recollint. Per tant, esperem veure-vos ben prompte i desitjant-vos tot el millor en aquesta nova fase de desescalada. Fins aviat.